Hola, hola! Soc l'Albert i he vingut a parlar de videojocs. Benvingudes a Parlem de Jocs, el meu canal de YouTube on parlaré de videojocs, sobretot centrant-me en Nintendo. La majoria de les vegades parlaré de temes més o menys de l'actualitat, tot i que a vegades també tocaré una mica de tema retro perquè m'agrada i ho trobo molt interessant. Aquest vídeo està patrocinat per Pixelats. Pixelats.cat, el web de videojocs en català que menys s'actualitza. Com qualsevol persona amb un mínim d'apreci als videojocs, tinc una Nintendo Switch. I com la majoria de vosaltres, gaudeixo mimant-la tant com puc. Nintendo fa anys que experimenta maneres de jugar alternatives i habitualment el hardware de les seves consoles aporta una característica innovadora que condiciona els videojocs d'aquella plataforma. La Wii ens va portar el jugar amb el sensor de moviments. A la Nintendo DS tenim la pantalla tàctil i dues pantalles, a la 3DS l'efecte 3D. La Wii U no es venia, amb la qual els seus jocs tampoc s'havien de vendre. Però, per primera vegada, en el cas de la Switch, amb el que ens trobem és amb un catàleg espectacular, una consola que es ven molt i que la raó per la que es ven la consola són els jocs. No estem jugant de maneres espectaculars, de maneres noves, fent res estrany, sinó que el seu èxit es basa en la qualitat dels videojocs i en què la característica especial de la consola és que ens permet jugar sempre que vulguem i allà on vulguem. És una portàtil que no és portàtil, és una sobretaula que no és sobretaula i aconseguim tenir les avantatges dels dos mons. Avui us vull presentar el que per mi és el millor accessori per la Nintendo Switch. I basant-nos en les característiques de la Switch i en el que fa que destaqui com a consola, per mi, l'accessori ideal i el que fa que sigui el millor accessori per la màquina és aquell que potencia encara més allò que la defineix. Així doncs, avui us presento el millor accessori de la Switch. Quin és l'accessori que ens pot permetre gaudir de la Switch encara més, potenciant les característiques que la defineixen? El dock. Però no el dock que ja tenim, sinó un dock addicional. Des de fa uns mesos jo tinc dos docks i tot i que pot semblar que és una tonteria, per mi ha canviat la manera de gaudir de la Switch. Des de que tinc dos docks que la Switch és encara més Switch per mi. Permeteu-me que m'expliqui. Des de que tinc dos docks, la versatilitat de la Switch s'ha vist disparada i encara la puc gaudir en més situacions i de maneres més variades. Imagineu-vos que esteu al menjador jugant al Xenoblade Chronicles i que de cop i volta entra el vostre gat i us fa fora. Doncs, no passa res, és la Switch, l'agafem i juguem en portàtil. Però hi ha jocs que ens agrada gaudir amb la pantalla més gran, doncs si teniu dos docks a casa, treus la consola d'un dock i la poses a l'altre, i ja està. Més avantatges. Jo tinc el meu dock principal, el que em venia amb la consola, a la tele del menjador, a la tele gegant, i llavors tinc el meu dock secundari, el dock que em vaig comprar més tard, al monitor del meu despatx. Què vol dir això? Que tinc una experiència de 50 i pico polzades i una altra de 24 polzades. I estem parlant de la Nintendo Switch, una consola que, siguem francs, es caracteritza per estar com endarrerida a nivell gràfic. Hi ha jocs de la Switch que gràficament no estan bé i a 24 polzades veus menys els defectes. Però tot i això, per mi, sempre és millor que no jugar en portàtil. A nivell d'exemple, l'Outer Worlds o el Witcher 3 són dos jocs que no destaquen gràficament a la Switch. Al revés, dius, què fan aquests jocs? Com han aconseguit fer el port a la Switch? Oh, són jocs perquè juguis en portàtil. No. El que heu de fer és intentar jugar-hi amb pantalles de 24 polzades, com vindria a ser el monitor del vostre ordinador, i us sorprendreu de com de bé es veuen aquests jocs. També he descobert una cosa amb això, que és que quan jugo a shooters, per exemple, com l'Outer Worlds o el Borderlands, que en aquest cas el Borderlands es veu bé a 50 polzades o 24, he descobert que m'agrada jugar al despatx amb un seient més recte, no? Que no estic tan apalancat com en el sofà. I depèn de quin joc hi ha, si tinc l'actitud d'enfrontar-me a un joc d'acció, potser m'agrada més anar al despatx. I ja tinc un setup preparat per jugar, igual que tinc el de baix del menjador. Per altra banda, així com hi ha jocs que he descobert que prefereixo jugar-los a 24 polzades, la majoria dels multijugadors els gaudeixo molt més si estic a la pantalla de 50 polzades. Per què?
òbviament, una pantalla partida del Mario Kart a 24 polzades ningú veurà res, o si estem tots escridassant-nos a l'Overcook, també ens interessa més una experiència on tot es vegi o un Smash Bros en què tothom pugui veure la pantalla bé i la sensació d'estar fent una party en el sofà és diferent que estar sentat en el despatx amb actitud de concentració davant d'un videojoc. Un altre aspecte que queda destacat gràcies a la versatilitat que ens ofereix tenir dos docks és que pots ficar a dormir la consola allà on vulguis. Casa meva són 2 plantes i si quan me'n vaig a dormir jo estava a dalt puc deixar la Switch dormint al despatx, però si estic a baix jugant i em vull pujar a dormir, la deixo al menjador. La veritat és una cosa que he descobert quasi per atzar, perquè jo tenia 2 docks perquè en l'impàs de venir a viure aquí al poble vaig estar una temporada que vivia a Barcelona i també vivia al poble i vaig decidir tenir un dock a Barcelona i un dock al poble. Però ara que només visc aquí, m'he trobat amb això i ho estic gaudint molt. Jo vaig tenir problemes per aconseguir comprar-me el segon dock, perquè en aquell moment estaven completament exhaurits i Nintendo no en repostava. Amb el temps hem vist que era perquè Nintendo estava planejant treure el model OLED que porta un dock millorat respecte als 2 docks que jo tinc, així que vosaltres encara ho teniu més fàcil per prendre la decisió. Com a resum dels avantatges que comporta tenir un dock addicional, direm que tenim una pantalla extra que ens permet jugar sempre en les condicions que vulguem. Una mida addicional de pantalla que ens permet tenir més versatilitat. Fins ara només teníem portàtil i la tele que tinguéssim, ara tindrem portàtil i 2 mides diferents de tele. L'avantatge final és un llit més per la Switch, perquè sempre està bé mimar-la. Fins aquí el primer vídeo on us he explicat els avantatges de tenir un dock addicional. Espero que us hagi agradat i deixeu-me en els comentaris paraules maques o lletges explicant-me la vostra opinió sobre tenir 2 docks o quina mena de contingut espereu en aquest canal. Déu vos guard i visca els videojocs!